Viu a grans ciutats com Barcelona, a casa, a la xarxa, trucant i res de surf. Només pots passejar si dus un gos amb tu. Però ja ve el doctor Simón a treure'ns del marrón. Canyes, mars i boscos estan sans. Renta, tanta pols acumulada. Fases per poder desconfinar el Covid. Vencerem i ja podrem remar. A explorar, a esquiar, a ballar, a jugar, a pintar, a viatjar, a Venus, Londres, Tòquio, l'Índia, Nova York, el Senegal, Reykjavik, la selva, Hong Kong, el desert, Moscou, la Pampa, la Costa Brava. Covid, la pandèmia més viral. Viu a grans ciutats com Barcelona, el Covid t'ha fet viure confinat. Corre, que la fase 2 ja ha arribat.